La multinacional japonesa Denso Barcelona va viure aquest dissabte el Dia Denso, la planta de components electrònics per al sector de l'automoció, ubicada al polígon Santana de Sant Fruitós de Bages, va organitzar una jornada lúdica adreçada al conjunt de treballadors, en què aquests van poder visitar la fàbrica i es van programar nombroses activitats divulgatives i de caràcter familiar. Una jornada que va començar a primera hora de la tarda i que va oferir la possibilitat d'entrar a la planta de producció i conèixer les darreres novetats d'aquesta fàbrica que ha renovat recentment diferents espais interiors. A l'exterior hi havia rocòdroms, cistelles de bàsquet, tallers de maquillatge, un mural de pintura i d'altres activitats com classes de salsa. La jornada va acabar amb una botifarrada i música en directe. Coincidint amb el Dia Denso, es va programar l'activitat 25 anys, 25 plantes, en què es van plantar espècies autòctones i d'origen japonès al nou espai jardí de les instal·lacions.